I avui hem portat, ara que tenim el Marc, no portem a la Tània, que em diu el Marc. Dic, és mi primer bolo sin la Tània. Exacte. El Marc i la Tània tenen un projecte al centre de Barcelona que es diu La Sosenga i és un projecte molt militant, perquè estan en un lloc, és com una pequeña Gàlia en el centre de Barcelona i fan un projecte molt centrat en la recuperació de receptes, en donar valor també al productor, al producte de temporada, estan implicats en el moviment Slow Food i és aquesta petita Gàlia que tenim aquí al centre de Barcelona i també són gent molt curiosa i quan els van dir, dic, escolta, que tenim, aquí a l'Hospitalet tenim la xefla. Ostres, doncs donem-hi una volta i precisament ha vingut amb una recepta, amb un producte que pràcticament acaba de sortir ara, no? Sí, ha començat. No sé si se m'escolta. A veure, s'escolta? L'escolteu? Doncs sí, tot just acaba de començar la flor de carbassó, estan sortint les primeres i parlant amb el Lluís de Fises ens va dir, vés amb això, doncs de cap. Al final els productors sempre ens animen a fer coses i ens motiven a superar-nos i a dur a terme aquests reptes. I hem vingut amb la flor de carbassó, exacte. Molt bé, doncs arrenquem una miqueta a veure... Sí, bueno, nosaltres venim de Barcelona, no hi ha aquesta tradició de la xefla, hem estudiat una mica per intentar fer els deures el millor possible i ja venim amb el producte pràcticament acabat, tot i ser un arròs. El que hem fet és preparar-lo abans de venir i el que hem fet és farcir les flors de carbassó que les estem regenerant. Val? El Lluís de Can Fises ens porta aquestes magnífiques flors de carbassó amb el seu carbassonet, que també l'aprofitem per l'arròs, i hem pensat en fer una xefla més de muntanya. Tenim botifarra negra, tenim cotnes de pollastre, el consomé de vegetals, tenim diferents vegetals, des d'espàrrec blader, tenim ceps de temporada, tenim carbassó, i ho acompanyarem també amb una demi-glaç de pollastre, dels ossos del pollastre. Què fem? Farcim aquesta flor de carbassó, aquestes encara són fredes, aquí ja tenim atemperant les primeres que menjareu, i començarem a cuinar aquest arròs. Tenim el caldo ja calent, la salseta, la demi-glaç també, per poder-ho acompanyar. I ens arrencarem amb una base d'arròs bomba d'Illa del Riu, del Delta de l'Ebre, amb oli d'all, que el tenim aquí també, i una picadeta de pebrot verd i pebrot vermell. Ja comença la temporada també pebrotera i hem incorporat uns dauets molt fins, poca quantitat, simplement perquè ens caramelitzin, ens donguin un punt de dolçor, ens ajudin amb aquesta xefla a fer-la una miqueta més divertida. Cada pas de la recepta l'anirem salant en la justa mesura, sense excedir-nos. Si finalment hem de rectificar, rectificarem. Posem una mica. Ara aquí el que ens interessa és enrossir lleugerament l'arròs, les verdures, que comenci a caramelitzar i ens agafi una miqueta de sabor al fons de la cassola. Aquí farem una petita ració, les que menjareu ara estan aquí, i quan comencem a tenir plats per emplatar, podrem començar tranquil·lament a emplatar les flors de carbassó. Li donem una cocció justa de 10, 11, 12 minuts a l'arròs, no més. Ens interessa que estigui al dente. És un arròs ben sofert, és un arròs de molt bona qualitat, que ens ve del Delta de l'Ebre, varietat bomba, com us explicava. Tenim un caldo de verdures que hem elaborat amb penques de bleda, hem elaborat amb retalls de vegetals que tenim al menú degustació a la Sosenga. Hem anat fent aquest arròs. I tenim també espàrrec blanc, tenim espàrrec verd, tenim ceps de temporada, aquells trossos que normalment llançaríem a la brossa, doncs els hem afegit també en aquest brou per poder mullar l'arròs. També mullarem l'arròs amb una mica de demi-glaç de pollastre. Li donarà la intensitat final. I tot això que dius, que enganxa molt bé, reaprofitament, no? Tot això, els descartes que teniu, reaprofitar-los per fer una recepta. Sí, totalment. La xefla jo crec que també va una mica d'això, si no m'equivoco, de comunitat, de valors en comú al voltant d'una taula i també d'aprofitar ingredients. Ja tenim lleugerament enrossides les verdures
Ja tenim també l'arròs lleugerament caramel·litzat. No oblidem que l'arròs doncs, té el seu propi midó, aquest midó també és sucre, també caramelitza. Per això tenim ja alguns grans de l'arròs lleugerament torrats. I aprofitem, he fet com una petita presentació del vostre projecte, no? A la gent que no us coneix, explica'ns una miqueta el que feu. Bé, doncs a la Sosenga fem militància, com bé deies, una militància doncs, en un barri realment complicat, en un barri massificat, gentrificat i molt atrotinat pel turisme. Hem intentat fer de la Sosenga un petit oasis al centre de Barcelona, un lloc on retrobar-nos amb un local que es convida a ser una casa, que us acull des del primer moment amb un servei minuciós, amb un servei atent, personalitzat. Ens agrada entendre, no, cadascú com llegeix la gastronomia i quina intenció té al venir a la Sosenga. Al final tenim la nostra personalitat, però també ens agrada entendre què necessita cada un dels clients que ens visita. A nivell de producte, a nivell d'equip, entenem les coses donant-li valor a qui hi ha darrere, no? de la feina, des de productors, el nostre equip humà, que són la Carla, l'Oriol, la Munt, la Marta, el Rafa, la Tània. Al final són qui engranen i qui donen valor i qui donen coherència al nostre projecte. I a més, doncs, també, com us comentava abans, aquí tenim verdures de Can Fises. Tenim la botifarra negra de 2 R's, uns nois joves que han fet un projecte a Lleida supermaco. Què més? Tenim l'arròs, com us comentava, també diferents vegetals que ens arriben, els bolets que ens els porta l'Andreu des d'Esparreguera. Vull dir, al final és un recol·lector de bolets que es dedica a passejar-se per boscos, a entendre bé l'entorn i a oferir-nos a cada temporada el que està en més bon estat. No, i també és un projecte que, com comentava, us agrada, no? Tafanejar el passat. No, el propi nom de la Sosenga és una recepta del llibre de Sensoví, el llibre de referència de la cuina catalana. Correcte. Fa poc vaig tenir l'oportunitat també de tastar un plat de Ramon Cabau, que era un gastrònom dels anys 70, que vau recuperar també una mica l'esperit. Sí, la idea també és aquesta, no? Fer una mica de memòria als nostres precedents. Jo crec que d'alguna manera podem treballar millor el futur, no? Si sabem d'on venim i qui som avui en dia i què és el que volem fer per impactar la societat. Al final, des de la Sosenga sempre hem intentat democratitzar molt bé l'alta cuina, posar-la on creiem que tocava dins del nostre barri i ser honestos i no ser molt pretensiosos. Ara mateix estem, com bé comentes, recuperant la memòria una mica de Ramon Cabau, gastrònom dels anys 60 i 70 de Barcelona, una persona avançada al seu temps. Ja ho explica molt bé el Marc Casanovas en el seu llibre, l'Òpera Gastronòmica, del 2025. I fem el mateix, per exemple, aquest mes de juny tenim una Sosenga de xai a la carta, també tenim la xefla de l'Hospitalet, perquè al final divulgar també és una feina que s'ha de fer el dia a dia, no? S'ha de picar pedra el dia a dia. Està molt bé que ens trobem aquí, està molt bé que avui cuinem i ens ho passem bé, d'això es tracta també, però la feina divulgativa ha de ser una mica la feina de militància i del dia a dia. I és una mica també aquests valors i aquests motius que ens impulsen a la Sosenga a seguir indagant i anar una mica més enllà. No, perquè al final hi ha molta modernor també, no? O sigui, Cabau que parlàvem, ara tothom parla de producte de proximitat, platillos, temporalitat. Sí, però això es parlava fa molts anys. Exacte. Sí, ell era un avançat, parlava de producte local, parlava de producte de temporada, quan realment el món es llançava tot el contrari, no? A tenir de tot en tot moment. Clar, vulguis que no, va ser molt disruptiu en la seva època, potser una persona que anava en perpendicular a com anaven les coses i el sistema, però que realment jo crec que va fer escola. En aquella època se'l situava al nivell de cuiners que tots coneixem avui en dia. Arzacs, Subijanes, etc. Està en llibres de cuina, està a receptaris d'aquella època on es mencionaven aquests grans cuiners que a dia d'avui, en els nostres dies, segueixen estant en primera fila. Bueno, mai sabem, no que hagués sigut d'ell si hagués sigut en peu de guerra, però bueno, des de la Sosenga fem un petit homenatge de la forma més modesta. Molt bé, doncs continuem amb el plat, explica'ns una miqueta. Bé, hem llançat la meitat de l'arròs. El que estem fent és remoure constantment perquè el midó ens doni textura i aporti cremositat.
El midó el que farà és texturitzar-nos aquest arròs melós. La idea és que quan mengeu l'arròs, que no ha passat per nevera, per cert, i ara us explicaré bé exactament per quin motiu, sigui una cullerada cremosa, una cullerada morosida, l'arròs que estigui al punt, que no ens haguem passat, que trobeu els diferents elements, que tinguem les condes de pollastre, que trobem aquest punt de botifarra, aquest aromàtic del safrà, sense passar-nos just a mesura. Sempre ens agrada molt anar a buscar un equilibri, a tenir contrastos, a tenir diferents textures, a tenir diferents sabors, però que ningú n'imperi per sobre l'altre, sinó que hi hagi una harmonia en boca. Això és el que intentem, evidentment, doncs, sempre s'aconsegueix, alguns dies s'aconsegueix més i alguns altres menys, no? Però sempre amb aquest objectiu, no, d'anar a buscar sabors plaents al paladar. El que farem aquí és cuinar l'arròs fins que ja el tinguem pràcticament al punt, més o menys, jo no he posat timer ara, aquest arròs que menjareu, que aquest ja el tenim pràcticament calentó, anem a donar-li una mica més de potència perquè ens faci una mica més de vapor i puguem començar a servir-lo. Quan vulgueu que estirem plats, podem estirar-los. Doncs portem a la Susana. Exacte, sí, cridem a la jefa. Aquí el que estem fent és reduir també el caldo. Evidentment aquí es concentren tots els sabors. Aquí el que estem buscant és pocs additius de sal, la sal justa per no excedir-nos. Si està suau de sal, si està fluix, ja hi posarem més, sempre hi serem a temps, però el que no volem és d'entrada anar a buscar sabors massa forts, sinó que tot sigui subtil i suau. Una vegada ja comença a fer, no sé si es veu, el que busquem aquí ja és una bombolla més gran. Ara hi afegirem la resta del caldo per seguir cuinant aquest arròs i acabar-lo. I quan arribem a aquests 9 o 10 minutets, més o menys, el que farem serà incorporar una mica de vegetals, la botifarra negra i el safrà. El safrà no el farem bullir. Perdoneu, que estic una mica constipat. El safrà no el farem bullir. Deixarem que infusioni, simplement. Ens interessa que infusioni, que no bulli, perquè no perdi les seves propietats. Serà un fil aromàtic terciari en el plat. No necessitem tampoc protagonisme. I amb la botifarra negra, perdoneu, el que farem és mantecar aquest gest que fan molt els italians amb l'arròs melós, com amb un risotto, no? Que hi tiren mantega o que hi tiren... alguns hi tiren crema de llet, i aquí és més partidari o menys. I aquí tira també formatge, per donar-li aquesta textura ben melosa, ben anacarada. Doncs el que farem nosaltres és fer-ho amb un producte bastant patrimoni de la nostra terra, de Catalunya, com és la botifarra negra. Aquesta concretament, com us he comentat, ve de Lleida. Vale, perfecte. Et sembla bé si et deixo aquí al costat les flors? Sí? Jo te les deixaré napades ja amb la salseta per donar-li primer vi i després passarem un cop de demi-glaç i acabarem amb la cotna de pollastre, que tenim la pell fregida del pollastre, bueno, torradet al forn. Sí, un trosset per persona per tenir aquest punt de cruixentor i llestos. Ho tapo, perdona. Això ho deixarem per aquí. No sé si ho podeu veure una mica. Aquí el que tenim és un bany maria i hem posat una safata i estem escalfant lleugerament les flors de carbassó per poder-les servir. Donarem un toquet més, que us arribi calent, si no quan ho tregui refredarà molt. Res, un minutet i ho traurem. Digue'm? Vale, perfecte, genial. Res, un trosset de... Sí, un o dos trossets. Realment amb 2 trossets també està bé. Ja estan trencats, els posarem a aquest tamany perquè siguin de mossegada. Exacte, sí. Aquí el que tenim és pollastre de pagès. Comprem al Mercat de Santa Caterina, a tocar del restaurant. Aprofitem tot, evidentment, com ja estem parlant, no, de productes d'aprofitament, d'estirar al màxim els productes perquè realment hi sapiguem treure partit. Amb les pells, quan pelem el pollastre, què fem? Les estirem al forn, posem 2 plaques i les deixem torrar a 150 graus al forn durant uns 35-40 minuts. Que agafi cruixentor, que deixin el greix i tenir aquesta cotna. És com una cotna de porc, però amb la pell del pollastre. Sí. Després amb el greix també l'aprofitem. Ara mateix estem fent
un aperitiu al menú degustació en el que tenim cresta de pollastre i llagostins madurats un parell de dies amb aquest greix fet a l'ast. Vull dir que al final... I la cresta no és un ingredient d'aquells que diguis, ostres, Bueno, us la jugueu una mica. Mira, ara mateix al menú tenim cervellet de xai, tenim galtes de xai, fetge de xai, tenim cresta de pollastre. Que això pot espantar a priori, però jo penso que si està cuinat amb amor, que si està cuinat cada punt, no? cada plat, cada ingredient com toca, poden fer plats fantàstics. I justament amb el mar i muntanya que proposem de snack al principi, la cresta deshidratada al forn i suflada com una cotna també, molt similar a aquest concepte, amb una picada de xocolata negra, d'albercoc, de fruits secs i amb un tartar de llagostins, amb el greix del pollastre a l'as, és un aperitiu fantàstic, està agradant moltíssim. Fa 2 dies que l'hem tret, però està tenint molt bona rebuda. També fem la sosenga de xai, com et comentava abans, porta el cervell, cuinat amb una mica de llimona, amb la mateixa salsa del fetge, les galtes marcadetes com si fossin un bistec. Bueno, tots els productes al final són benvinguts a casa i no desmereix ningú. He vist que al menú de la sosenga d'aquest Espera. mes has posat la xefla. Exacte, sí, hem posat la xefla. Bueno, ho hem mencionat, sí, hem posat la xefla per això mateix, no? Per aquesta tasca divulgativa que també ens agrada dur a terme a la sosenga i practicar, que se'n vagi una mica, o sigui, no només que es quedi aquí a l'escenari en aquest moment, sinó que en el dia a dia la militància, no? Al final, a l'entendre, exacte, a l'entendre que el dia a dia, el picar pedra, a intentar conscienciar-nos del que és la comunitat, no? Del que és la cultura, la multiculturalitat que reuneix l'Hospitalet, és interessant, és important. A Barcelona vivim en una ciutat superglobalitzada, superpolaritzada en molts aspectes, i la comunitat a vegades queda una mica difuminada, i és maco també recordar-nos que sense comunitat és molt difícil avançar com a societat. I aquesta olla és com un símbol, de la comunitat, pedazo de olla, Sí. Tots a picar. Clar, jo estava amb el metro, em diu, tinc una olla de 38. He començat a medir les olles que tenia a la sosenga i dic, esta és mi olla, vinga, Molt cap bé. a l'Hospitalet. Vale, jo crec que està prou calentona. Coses del directe, si no us arriba super calenta, però intentarem que sí, d'acord? Intentarem que arribi el millor possible. Us comentava abans, aquest arròs l'hem elaborat vora les 5 i mitja de la tarda, farà hora i mitja més o menys, i dieu, ostres, un arròs, no? Te l'has de menjar al moment. A nosaltres ens agrada reposar les coses, el repòs a l'arròs li va molt bé. Tanta estona? Segurament a casa no ho faríem, això. Aquest arròs no ha passat per nevera, amb la qual cosa el gra, el midó no es trenca. Seguirem tenint un gra sencer al punt. Aquest arròs també ens aguanta molt bé, per això l'hem triat. Pràcticament aquest el podrem ja apagar i anar a cara. Sí, pràcticament sí. I el que hem fet és una mica aquesta idea, no? Portar-vos pràcticament recent feta la xefla i farcida a la flor de carbassó. Necessites? Això ho acabarem ara perquè ho vegin com hem fet aquest i ja ens posem a emplatar-ho tot i acabem. Vale? Posarem aquest. Sí, no crema tant. Vale. I anirem marxant aquestes que, si no, tindrem una part dividida del públic i l'altra no estarà menjant. Serà un problema. Vale. Llavors, t'explico, Susana. Vinga. Faré una pinzellada aquí amb la demi-glaç de pollastre a les flors per donar-los brillantor, per ja començar a portar una mica aquesta untuositat, aquesta potència del pollastre rostit. Això no és una altra cosa que un caldo de pollastre rostit a la catalana, igual que fem les nostres croquetes o d'altres elaboracions de pollastre rostit a la catalana, doncs amb els sucs dels ossos el que fem és aquesta reducció concentrada al punt just de sal, d'intensitat, d'untuositat, perquè faci brillar una mica més la nostra xefla dins la flor del carbassó. I el que farem és, si tu em pots fer un cop de mà, anar-les emplatant i jo et seguiré amb una cullera i les anirem napant. Posarem la cotna de pollastre i ja la podrem servir perquè la mengeu. I a més la flor de carbassó, que és un producte que fa anys, que no fa tant, no es coneixia molt aquest producte. No, a Itàlia hi ha molta Itàlia, exacte, tradició. tenen molta cultura d'això, però aquí Sí, no teníem correcte. tant. No, aquí a Catalunya... I a més que estèticament és molt bonica. No sé si pots marcar. Sí. És la xefla més sofisticada. Ai, no es veu.
Bueno, hem intentat fer també un producte xulo, algo que sigui també una mica diferent. No és la típica xefla que potser podem trobar en una cassola al mig de la taula per compartir, però bueno, també està bé poder fer rotllar una mica el cap i aportar una proposta una mica més creativa, potser, o divertida, diferent de menjar. A la Sosenga ens encanten les flors de carbassó, les hem fet de moltes maneres en aquests 4 anys que portem de restaurant. Les hem fet amb mel i mató, les hem fet amb arròs amb llet, les hem fet amb tartar de gamba, amb xocolata, de postre, d'aperitiu. Hem fet moltes versions i la veritat que sempre han agradat molt. Un altre detall que us comentaré, aquestes flors les hem farcit sense treure el priscil. És la part interna de la flor. Anem a obrir una perquè la pugueu veure. No sé on està la càmera, potser perquè es vegi millor. En quina càmera podem ensenyar? Em deixo de moure i enfoqueu vosaltres, no millor? No, amb ella. Amb ella? Ah, vale, millor. perfecte. Em quedo així, doncs? Aquí, perfecte. Vale, doncs l'obrirem perquè veieu, aquí a l'interior té el priscil. Això no ho hem tret. Això té notes de mel, té notes de carbassó en fresc, té notes de vegetació, una mica de terra inclús, i normalment a mi sempre m'havien ensenyat a treure-ho, però als restaurants, no? Allà on he treballat, però bueno, arribat un dia sí que vam decidir tastar-ho perquè vam dir, hosti, si no estem rebutjant res, no, del producte, perquè estem traient això per forma sistemàtica. I ho vam provar, ho hem provat també amb la xefla i al final el que ens dona és un punt de carbassó cru, un punt de mel que també ens acompanya molt bé, un punt de dolçor, no? Al final aquí està el nèctar i amb aquesta dolçor i la demi-glaç de pollastre enganxa molt bé, ho fan també divertit. Res, era un comentari bàsicament perquè si us ho trobeu, no ho trobeu estrany, és cruixent i és saborós. Així està perfecte, Susana, gràcies. És una bona ració, qui la vulgui compartir la pot compartir, qui la vulgui per ell sol també la pot fer perfectament. Sí? Vale. Tenim no sé quants som ara mateix aquí a la sala. Com a bons germans, avui hem de compartir, a més és una peça gran. Tenim 35 racions, al final... Exacte, els que vingueu en parella i tingueu confiança suficient, podeu compartir. Exacte, posarem 2 culleretes. Sí, exacte, qui tingui confiança pot compartir-ho, evidentment. Anirem sortint ja així, intentarem que se'n refredi el mínim. Normalment això al restaurant el que fem és regenerar-ho al forn al vapor, arribem a molta més temperatura, sobretot al centre, al cor del producte, que és lo interessant, i podem assegurar molt millor doncs, la qualitat final del producte. Vale, pon dos. Sí, estan aquí. Espera, perdón, que están enganchadas. Ahora sí, venga. Uno por cada 2, ¿vale? Que si no nos van a Venga. llegar, ya tenemos conflictos. Vinga. Aquestes estan molt bé ja. Si voleu que continuem emplatant o parem un minutet i acabem d'anar cara a l'arròs? No. Digueu, seguim emplatant i així ho rematem. Perfecte. Sí, posarem una miqueta de salsa aquí. Vinga. Vale, calentarem una miqueta més la demi-glaç, que ens arribi a tots el més calenta possible. Ara. Ada, has vist quina xefla més sofisticada s'ha fet al mar? Atenció, que està la jefa aquí, eh? Ei! Que està la jefa aquí. Molt bé, Ada. Gràcies. Ja, per si no estava suficientment nerviós, vens tu Res, sense pressió. Molt bé, la Ada. Sí, Fantàstica, Ada, que ha fet una xefla molt xula. segur que sí. Quan tu diguis, reclatem aquí. Seguim? Vinga, perfecte. Ada, vols fer una xefla sofisticada? Pots fer? No. Posem aquí? Sí, perfecte. Sí, digue'm, sí, dona'm l'altra, que ara bull més l'aigua. Vinga. Això ho pots
cap allà. Vale, molt bé. Doncs ja les tenim totes fora. A més, no? Ara- Com conserva la lluentor, eh? Que han quedat Sí, molt, bueno, el molt vapor boniques. és màgic i nosaltres a la Sosenga cuinem moltíssim el vapor. Preserva molt la clorofila dels ingredients, els seus valors nutricionals. És una cocció fantàstica per peixos, per carns, pel que vulguem, realment. I amb aquestes flors, fantàstic, perquè a més el color que ens dona és ideal. A més, feia música, estaven cruixint, feien música. Sí, anem a escalfar ràpidament. A veure si ens portem bé aquesta vitro i jo. Sí. La tinc jo aquí, la teva cullera. Dóna'm un segon que pinzellarem una mica... Aquí? Aquí pinzello ràpidament i ja comencem a emplatar. Sí? Està agradant? Gràcies. Que bé. Ens alegrem. Merci. Vinga. Estan obertes les preguntes. Vull dir, Sí. Perfecte. Si voleu preguntar, m'apropo amb un micro. Qualsevol pregunta, benvinguda. Qualsevol aclaració. Si Qualsevol algú no està bé- queixa, qualsevol queixa, evidentment. Comentari constructiu. Sempre és més que benvingut. Som molt pesats, però ens agrada que les coses surtin ben fetes i fer la feina ben feta. I al final el client és qui et va guiant, no? Sempre. I això és molt important tenir-ho en compte. Vinga, Deixo més aquí. Vale, Susana, vinga. jo ja tinc les flors pinzellades, ja les hem hidratat i banyat lleugerament amb aquesta demi-glaç de pollastre i ara començarem un altre cop a anar-les i acabar aquests platets. Aneu amb la safata, oi? Sí. Vale, doncs anem a fer-ho còmode. Bé, perfecte. Perfecte. Gràcies. Molt bé. Ep, que ens creuem. Molt bé. Fantàstic. Vinga. Amb aquestes 6 posem salsa cotnes i podrem sortir ja. Crec que aquestes ens hauran quedat un palet més calentes. No sé com estaven de temperatura. Estan bones? Sí, donen l'ok. Todo bien? Sí? Estava bé de temperatura? Sí? Val, perfecte, molt bé. Jo, aquí veig cares conegudes, però Sí. jo sempre estic a la cuina, no surto tant, llavors a vegades potser me les invento. Faltarà el cruixent, no?, del pollastre? Falta el cruixent, el posarà amb algú, amb la Susana, Vinga. i ja sortirem. Jo no porto guà avui. Gràcies. No passa res, no passa res. No estem al restaurant, avui estem aquí per gaudir, per menjar-nos-ho el més a gust possible. Gràcies. Vols anar posant les condes i jo acabo les últimes? Vinga, perfecte. Vale, fem una mica de lloc cap allà. Jo cambrer. Vinga. Molt bé. Tres, 4, 5. Vale, ens Vinga, quedaran les 5 ara bé. últimes per emplatar i ho tenim. Molt bé. Venga. Ya se lo doy yo. Venga. Epa. Coges. Venga. Vale, poses oberts, tu? Venga. Fantàstic. Bé. Aquí un segonet que posarem la demi-glaç. Està bé, està bé. Anem per feina. M'agrada. Trabajo en cadena. Exacte. Treballen equip, treballen equip. Vinga, seguim amb la salseta, perfecte, gràcies. Bé, Vinga. fem... Un altre partit. Molt bé. Vinga. Amb l'arròs no s'acostuma, però amb aquest plat podríem sucar-hi pa, Perfecte. Vale. Doncs mentre anem menjant aquestes xefles, si us sembla bé, acabem l'arròs que teníem a mitges. Vinga. Vaig a tastar el punt del gra. Són aquests, si vols, de... Vale, perfecte, gràcies. Sí, no, bueno, aquesta me l'havia posat, però està bé, fantàstic. Tenim brossa per aquí? Vale, perfecte. L'arròs el tenim al punt. Escalfarem un palet més. Iepa. Sapó.
Aviam, m'havies dit aquí, aquí... Vale, ja ho tenim, oi? Sí. Se m'ha roto. Vale, tornarem a donar-li una miqueta de... La buti negra... Sabeu on ha quedat? Potser ens l'hem endut? Aquí, perfecte, molt bé, no la veia. No, està fantàstic. Bé, el que hem fet al restaurant, la flor de carbassó, simplement girem, separem, no té més. Ve ben subjecte, però és girar i surt perfecte. Val? Aquí tenim un altre cop l'arròs ben encès i amb l'última cocció el que fem és incorporar els vegetals. Aquí, aquest espàrrec finet, no sé com es veu. Aquí es veu bé? Aquest espàrrec finet es diu espàrrec blader, és un espàrrec alpí. Ve de la Catalunya Nord, sud de França, i ens el porta l'Andreu de Som Boletaires. Posem just al final, apaguem, perquè quedi ben cruixent. Segurament els vostres vegetals ja no tenien exactament la mateixa textura que busquem, perquè ja tenen una estona de cocció, la verdor, la cruixentor es va perdent, però amb tot i amb això sempre intentem mantenir al màxim el valor del producte. Salarem lleugerament i amb la calor residual que tenim abocarem la botifarra que ens farà de greix per mantecar i donar-li cremositat al nostre arròs. Irem removent lleugerament i el que podem fer també és anar hidratant una miqueta amb la demi-glace, que ens donarà molta profunditat, i amb una mica de caldo. El caldo se'ns ha acabat, ens l'hem cruspit sencer, però bé, al final, no sé si es veu bé la cassola. A l'altra, sí. Epa! Vale, veieu que és brillant, ja estava aturat, però el punt del gra és fantàstic. Comença ja a desfer-se la botifarra, veieu? Ja no hi ha aquests dauets ben tallats, sinó que tenim més aviat engrunes de botifarra, comença a desfer-se, i en aquest moment és quan agafem el safrà i incorporem uns brims. I aquí ens donarà l'aroma necessari. I amb el repòs que li donem a aquest arròs, el que fem és deixar que l'aroma del safrà es desenvolupi adientment. Podem posar-hi una miqueta més de pollastre. Això també, el que aconseguim una mica amb la demi-glace és evitar seguir afegint sal. Aquí tenim una bona concentració de pollastre. No ens caldrà afegir gaire més sal al plat. Acabar de rectificar, que cadascú s'ho posi al punt com li agradi i ja ho tindríem. Una vegada tenim aquest pas aconseguit, deixaríem reposar uns segons, però anem a fer-ho directament perquè ho pugueu veure. És ben fàcil. La flor és un producte delicat, jo aquesta sí que l'he trencat perquè poguéssiu veure al principi la part interior, però aquestes dues les hem deixat senceres. Sí que hem d'anar amb compte perquè la punta del pètal té un punt enganxifós. S'enganxen entre elles. Quan són ben fresques no, sempre estan terces, les veiem al camp, les veiem en el seu màxim esplendor, no? Però quan... A veure... Ho estem veient aquí, sí. Ho esteu veient? Sí, més o menys. Les meves mans són una mica grosses. No és el més còmode. Bé, l'obrim amb molt de compte, sense trencar els pètals. Simplement amb una cullera ho agafem i farcim l'arròs. Amb la qual cosa ens queda aquesta flor de carbassó farcida. Aquí, tot i estar l'arròs calent, a mi encara m'agradaria donar-hi, agafem bé amb la mà, com si estiguéssim amassant, i ens queda aquesta flor farcideta amb la xefla de l'Hospitalet a l'interior. I com us comentava... Gràcies. Merci, molt amables. Gràcies. I aquí encara hi podríem acabar de donar un punt de cocció si no volem la flor 100% crua. Però estaria fantàstic també poder-la menjar crua amb un punt de salmaldon o inclús amb la calor de la pròpia demi-glace, també banyant-la, ja li donem aquest punt amorosit per trencar una mica aquesta fibreta que té molt lleugera la flor del carbassó.
I res, fins aquí la xefla de la Sosenga. La podeu trobar, si us ve de gust visitar-nos. Exacte, convidar-vos a, al no, juny. durant el mes de juny. La mantindrem al juny i juliol. Vinga. La pedagogia no sigui només d'un mes. Perfecte. No, i a més és això que cada mes aneu fent Sí. variacions, Sí, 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 canviant sí. en la temporada, amb el Correcte. productor. Com alguns ja sabreu, cada mes canviem el menú degustació al restaurant. És un menú degustació de 9 plats diferents, començant des d'una degustació de pa de massamara, olis catalans, olives artesanes elaborades a Catalunya, acabant per una cuina dolça més atrevida, també amb producte molt nostre, molt de temporada. El preu són 38 euros. Sempre hem considerat que havíem de ser inclusius, que havíem de democratitzar doncs, també aquesta cuina. Per dir-ho d'alguna manera, cuina tradicional però creativa, evidentment doncs, salvant les distàncies amb grans altres cuines, però sí que busquem sempre aquest punt de peculiaritat o de personalitat als nostres àpats i als nostres plats. Treballem el menú degustació de dimarts a dissabte als migdies i els dijous i els divendres nit, amb 2 torns, als migdies a la 1 i a les 3 i als vespres a les 8 i a les 10. I això, durant el mes de juny i juliol, de ben segur trobareu la xefla de l'Hospitalet Molt per bé. poder-la degustar. I segurament anirà variant, perquè l'espàrrec ens abandonarà, vindran altres vegetals, ja tenim pensat també incorporar-hi tomàquet cherry confitat del Lluís. Aquest any té preparades El Lluís et històries proporciona... pitjores i ens motivem. L'un a l'altre ens anem picant, Molt bé. i anem fent. Molt bé, un aplaudiment pel Marc. Gràcies. Merci.